Bona tarda a tothom. Donem inici a aquesta presentació del llibre Els jesuïtes a Barcelona, segle XIX i XX, primera part, el complex jesuïta Llúria Casp, del Francesc Riera. Faré una mica de presentació de l'acte i també començaré a parlar com a superior, un enano a hombros de gigantes, perquè veureu tota la història, me toca a mi ocupar aquest lloc i per tant parlàvem primer dels jesuïtes. Després el doctor Jaume Aymar parlarà més de l'Església, és un expert, ja veurem que en l'Església, en Joan Martorell i l'Església nostra. Després la Maite Andreu, directora actual, primera dona directora del Col·legi de Casp i hereva també d'una llarga saga. I finalment, la Marta Millà, que parlarà, del que vulgui, però potser l'hem col·locat una mica com a hereva des de les CBX, les Comunitats de Vida Cristiana, com a hereva una mica d'aquesta tradició de les congregacions marianes que van ser molt importants en la història d'aquesta casa. I, per acabar, el Francesc Riera, l'autor del llibre. No? Bé, no sé, jo segurament pràcticament no he escrit cap llibre perquè tinc un company que em desanima sempre perquè la seva frase és, cada vegada que arriba un llibre diu, aquest llibre feia molta falta. I això m'he deixat palanxat. Però aquí sí que em dedico, aquest llibre feia molta falta, o en tot cas, a mi em sembla que és un homenatge, no? Un homenatge a una història, a molts anys d'història, i molt d'història truculenta, difícil, complicada. Necessitaríem una mica de context històric perquè el segle XIX els jesuïtes estan, com sempre, amb les maletes posades perquè sempre entrant i sortint, sent expulsats d'Espanya una i altra vegada per cada règim nou que arriba. No? Per tant, una vida, una història molt complicada, molt de guerres, de rivalitat, les guerres carlines. I en aquest context, doncs, potser la pregunta que ens fem, i més en aquesta presentació i llegint el llibre, mirant la nostra història, és i qui som nosaltres? No? Quines són les nostres arrels? D'on venim? I per tant, cap a on anem? I això és el més interessant de fer història, no arqueologia com a erudició del passat, sinó aquesta pregunta incessant de dir, i en aquests moments tan canviants, perquè ha canviat tantíssim el món i la societat respecte al que van viure aquests nostres companys, que ara evocarem com si fossin veïns nostres, no? Ha canviat tot tant, sí, però busquem en l'essència del que van viure els nostres companys allò que ens permeti mirar cap al futur i mirar amb esperança, no? Recordo que la Maria Bilbao, que també va estar treballant també al Col·legi de Casp i estava a Sarrià, recordo jo estava al Col·legi de Sarrià, de Conciliari, i vam rebre 20 alumnes o 40 alumnes nous que arribaven a primer de batxillerat. No? I m'agrada molt, la Maria Bilbao els va dir així als alumnes que arribaven. Mireu, aquesta escola, era Sarrià, 100 anys, menys que aquest complex que presentem, té 100 anys d'història. I això vol dir dues coses. Una, que aquesta escola té unes arrels molt fondes i aquestes arrels són Jesús de Natzaret, i també que ha hagut de canviar molt, que ha hagut de ser molt flexible per adaptar-se a molts canvis, no? Jo crec que el mateix podríem dir d'aquesta companyia de Jesús, nascuda ja al segle XVI en totes les baralles de la reforma, la contrarreforma, en aquell moment tan apassionant, difícil i canviant, que va viure 40 anys suprimida, no? Suprimida pel papa, pressionat pels reis d'Europa, per les monarquies del temps, que retornen al segle XIX, aquells vellets que retornen, que és preciós en el llibre com se'ns explica, no? I que viu durant el segle XIX doncs, aquest intent d'actualitzar la seva missió en moments difícils, no? Tants canvis. Per tant, com dèiem abans, parlarem en aquest ordre i em toca començar una mica a mi, potser intentar aproximar-me al factor humà, no? El factor humà que són els propis jesuïtes. Intentaré parlar de qui són aquests que van sostenir, que van construir aquest edifici i que van habitar-hi, que van treballar-hi en les escoles, amb els alumnes, amb l'església, confessant, predicant, no? Qui són? De quina pasta estan fets? No? Que són aquests que, dels quals som hereus, no? Hereus encara que enanos sobre d'ells com a gegants. No? Se m'ha acudit
anar a l'origen de tot, no? A la nostra fórmula de l'institut. Aquells jesuïtes del segle XIX i XX el que van intentar fer és allò pel qual han nascut els jesuïtes. I ho diuen així en aquell document fundacional en el segle XVI. No? Diuen, una companyia fundada ante todo para atender principalmente a la defensa y propagación de la fe y al provecho de las almas en la vida y doctrina cristiana, por medio de predicaciones públicas, lecciones y todo otro ministerio de la palabra de Dios, de ejercicios espirituales y de educación, en el cristianismo de los niños e ignorantes, de la consolación espiritual de los fieles cristianos, oyendo sus confesiones y administrándoles los demás sacramentos. Y también, manifiéstese preparado para reconciliar a los desavenidos, socorrer misericordiosamente y servir a los que se encuentran en las cárceles o en los hospitales y ejercitar todas las demás obras de caridad, haciéndolas totalmente gratis y sin recibir ninguna remuneración. Per tant, en aquest llibre, no sé si l'heu llegit o el podreu llegir endavant, el que veiem sobretot són jesuïtes en acció. Jesuïtes de moltes menes diferents, no? Algunes personalitats individuals molt remarcades, altres més anònimes, no? Allà pululant, treballant d'una manera organitzada, com un cos, no? Això és el que veureu. En aquest complex missional que vam pensar fer, que era doncs, residència, sota la qual estem, l'església i el col·legi. No? Bàsicament una comunitat dedicada a tres grans obres, la que anomenaven la tríada apostòlica. No? El col·legi, l'església, la congregació mariana. Una tradició que venia des dels inicis dels jesuïtes, quan arribaven a una ciutat, intentaven situar-se així, eren normalment cridats, sovint demanaven un col·legi, que els jesuïtes vinguin perquè era la necessitat més gran, i ells deien, sí, arribarem, però ens heu de financiar per poder fer una comunitat, una església i el col·legi, i dedicar-nos també a tenir una congregació mariana. I això serà molt important, no? És un estil de treballar, no només dedicats a una escola, sinó en aquest ecosistema que podríem dir que és la relació mútua, el benefici mútu del treball conjunt entre una església, un col·legi, una congregació mariana, no? Per tant, el cultiu d'una vida cristiana, fonda, formada, que tingui futur, no? Aquest és el treball que ells van fer, aquest dibuix que teniu en el llibre, no? D'aquests mostra els tres. Per tant, jesuïtes, preveres i germans, que potser és una figura que també ha quedat com ara en tenim menys, no? Jesuïtes porters, cuiners, electricistes, impressors, infermers, sagristans, compradors, també jesuïtes predicadors, confessors, professors, missioners, a les Filipines llunyanes d'aquella època, però també en tots els pobles de Catalunya, en els missioners populars, no? Jesuïtes alts i baixos, prims i grassos, extravertits, introvertits, intel·lectuals i pragmàtics, més tancats i més inflexibles, més estrictes, més suaus. Una munió de rostres, de vides, de persones. Jesuïtes de totes les menes habiten aquestes pàgines i és el més deliciós. Són els que han donat la seva vida i han donat tanta vida. Simplement ens aproparem en alguns flaixos a alguns d'ells, no? Aquest, com diu el Quico en el llibre, aquest núvol gran de testimonis que també diu la carta als hebreus. Molt bé. El primer que voldria dir és que, com dèiem abans, vam viure una època difícil, complicada. Aquí tenim una caricatura de l'esquella de la Torratxa, un diari anarquista, no? Que bueno, l'anarquisme era molt important i molt potent a Barcelona en aquest temps, i moltes bombes per Barcelona. Doncs la Companyia de Jesús, per molts, significava el bastió del catolicisme, i un catolicisme armat, un catolicisme en combat. No? Dominava l'integrisme catòlic, una idea de la unitat catòlica d'Espanya sota el carlisme o en algunes altres formes, i per tant, molts d'aquests jesuïtes, igual que l'Església en aquell moment, posicions de combat, el món com lo malo que hay que derribar i que hay que batir i que les forces del mal. No? Bueno, això va ser la cosmovisió en què estaven i la que van compartir amb tants altres cristians catòlics. No? Per tant, aquesta caricatura és caricatura, però relativament real. Veieu les balustrades aquestes, les torretes de vigilància, perquè
com després direm, en el 1909, la setmana tràgica, realment els brots anticlericals van anar apareixent diverses vegades al llarg del segle XIX i també en aquest inici del XX i després, evidentment, amb la Guerra Civil, no? Per tant, doncs els jesuïtes es defensaven, buscaven l'exèrcit, la policia, les forces, els notables de la societat, i ells mateixos, germans coadjutors, amb el seu fusell, perquè allò calia defensar-ho com un castell, no? Per tant, com el Quico molt bé diu en el seu llibre, jesuïtes en el món, en plena mundanitat, amb tot el que significa de positiu i de negatiu. Jesuïtes allà ficats en les contradiccions polítiques també que van viure en aquell moment, no? Com diu ell, jesuïtes que maldaren per evangelitzar mentre ells mateixos estaven plens de contradiccions, no? Bé, passant per alguns rostres, algunes fotografies, alguns flaixos d'alguns d'aquests jesuïtes més destacats que m'ha encantat descobrir-los, no? També ens mostren alguns aspectes diversos del treball d'aquests jesuïtes en aquests anys, no? El primer, les missions populars, una realitat que avui se'ns queda una mica estranya, i el pare governa, Antoni governa com paradigma d'aquestes missions, no? Per tant, imagineu, darrere del Antoni Maria Claret, jesuïtes anant per tots els pobles de Catalunya, creant missions populars, anant allà fent moments forts d'evangelització del poble, on s'anunciava l'Evangeli, es confessava, es predicava, no? Com moments de renovar la vida cristiana aquest poble, doncs, ajudat dels bisbes, del capellà del poble, no? Aprofitant aquests jesuïtes que en principi tenien aquest do de la predicació, però també molta entrega, no? Per exemple, el Cerdà i Salvany, que va ser molt famós per aquell gran llibre El liberalismo es pecado, perquè aquí el gran enemic era el liberalisme, no? Doncs, que va ser congregant d'aquesta congregació, escriu sobre el pare govern això, no? Diu, tantes esglésies, monestirs, convents i col·legis, presons, asils, associacions, instituts, oïren centenars de vegades la veu del pare govern, no? Va creuar 100 vegades el nostre principat. De vegades, després de predicar, 2 vegades en un dia, va arribar a confessar 14 hores seguides, no? Com era aquest home? Doncs, diu, tenia les qualitats de la tendresa, la unció, l'assiduïtat en el treball, dedicava el descans només de 5 hores i a vegades en un dia podia arribar a confessar fins a les 11 de la nit i després a les 3 de la matinada estava aixecat per tornar al confessionari, no? Per tant, les missions populars, missioners populars, com, i amb aquest pare governa com un capdavanter o figura clau, no? Després, el pare Fiter, el famós pare Fiter, tenim aquí la urna, aquí al darrere, a la capella de la Immaculada de l'Església, de les seves despulles, no? Importantíssim, després la Marta en parlarà una mica de la congregació mariana, la seva gran obra, no? Qui va ser aquest advocat, activista polític, també integrista, però que ell, que en la seva joventut va ser molt fervorós activista polític, en la congregació va entendre que calia prohibir parlar de política i, per tant, que la congregació no es definís políticament, no? Aquí tenim la foto més famosa d'ell, no? Quan rep l'encàrrec d'ocupar-se de la congregació mariana, ell tenia 34 anys. Alt, cepat, gros, pesava 100 quilos, amb esperit inquiet, dinàmic, infatigable, alegre i bromista i exigent. Diuen que tractava els joves amb dignitat i amor, no amb indulgència, que els transmetia una espiritualitat pregona, amb activitats socials i religioses, activisme també, no? Però també amb una formació intel·lectual. La seva manera era estar present, conèixer-ho tot, però al mateix donar molta responsabilitat, no? Els joves l'anomenaven afectuosament el cañón del Kremlin, perquè era gordo i perquè quan s'escabrejava era, bueno, tremendo, no? També li deien que era com una mare, però amb uniforme de coronel de cavalleria, no? O sigui, una tendresa en el tu a tu, però quan es tractava de manar, doncs, bueno, aquest era pare Lluís Fiter, i per tant, la seva obra, La Congregació Mariana, que després ens parlaran, no? Gabriel Palau, que no hem trobat fotografia, l'acció social, també una altra dimensió del treball d'aquests jesuïtes, no? Ens diu el Quico, la preocupació social per la pobresa hi és present sempre, des dels inicis, i un cop per setmana, a la porta de la residència, hi havia cua per dispensar una sopa a una llarga cua de pidolaires, no? Aquest Gabriel Palau, una figura també capdavantera, no? Arriba el 1907,
i funda l'Acció Social Popular, una manera d'intentar estar present des de les files cristianes al vell mig del moviment obrer, doncs donant instrucció religiosa amb formacions ètiques, socials, econòmiques, polítiques. En 4 anys comptava ja l'associació amb 13.000 socis i va arribar a 27.500, amb 70 societats adherides, sindicats, cercles, cooperatives, tot un món catòlic enmig del món obrer, no? Per divergències amb autoritats eclesiàstiques, però també superiors jesuïtes, va haver de dimitir, va marxar a Argentina el 1916, i es va recuperar aquesta associació de l'Acció Popular, però ja amb un to menys obrerista i potser també es visibilitzava la separació entre aquest intent d'aproximació de l'Església al món obrer i un món obrer que cada vegada més radical i que més veia l'Església com a opositora, no? Bé, Setmana Tràgica, que és molt important i molt interessant, i jo he descobert quantitat de coses, no? Aquella setmana tremenda, no? Mobilització de reservistes, sabeu que com funcionava? S'enviava al Marroc, i perquè ja hi havia unes mines que beneficiaven uns quants ricachons, no? S'enviava les tropes i tu podies no anar a la guerra si tenies diners per pagar un rescat econòmic, per tant anava a la guerra als pobres, per tant, i s'embarcaven a Barcelona, per tant imagineu, irritació popular, anticlericalisme latent que sorgeix i aleshores cada vegada que hi havia una irritació popular, doncs vinga, a cremar esglésies, no? I aquí imagineu-vos, doncs això, els jesuïtes ja protegint-se amb la policia, amb l'exèrcit, amb els fusells, i realment van arribar doncs grups de rebels i van tirar líquid inflamable a la d'això. No va arribar a més, però d'aquesta setmana, dos testimonis, un germà i un intel·lectual, no? El germà Eleuterio Alfaro, nascut a Sòria el 1871, un factòtum de la casa, un germà d'aquests, home pragmàtic que solucionava totes les coses. I també, en moment de conflicte, com organitzar la defensa de la casa, no? Per tant, la figura dels germans coadjutors, i aquest, una figura bonica per conservar la memòria. I també el pare Ignasi Casanovas, un dels grans intel·lectuals de l'època, va ser bastant, un ascendent bastant gran sobre Joan Maragall, que va escriure sobre la Setmana Tràgica, va ser important, i va escriure 4 conferències, no? Molt crítica amb aquests rebels, amb aquests que van incendiar no sé quantes esglésies, van també, crec recordar que el nostre col·legi del Clot també es va cremar en aquell moment de la Setmana Tràgica. Per tant, molt crític, però intentant analitzar què havia passat, no? Que no anar a la revenja i a la punició d'aquests revoltats i aixecats, sinó ell explicava en aquestes conferències que el que hem vist és l'espectacle d'una gran misèria social. Diu ell, la revolució de vegades és una revelació de secrets amagats dins la massa social, que cal comprendre. Hi ha un odi que ha sorgit, cal saber per què, no? Si no entenem el per què, no podrem protegir-nos, no? Total, acabant aquest moment, no? Aquesta intervenció meva, evidentment que una imatge amb la que em quedo és, com el propi Quico diu, si a la darrere de l'església, com ens explicarà el Jaume, hi ha aquest fris amb aquesta com dues columnes de sants i màrtirs de la companyia, la història, no?, que van cap a Jesús, aquí podríem afegir tants altres companys, no?, que són els que han donat la vida i han fet aquesta història, no? Avui, potser, en moments tan diferents, no?, i de disminució enorme de nombre de la nostra companyia de Jesús, però potser també amb l'aparició de companys, companyes de missió, no? Persones totes elles marcades, per exemple, per l'experiència fonda dels exercicis espirituals, no? De la lectura del llibre, un pot quedar ple de nostàlgia i d'estranyesa, no? O de totes dues coses, nostàlgia per uns temps passats, els números que es movien, totes les fotos són números i números i joves, no? Cosa que no tenim ara. Estranyesa perquè és un altre món, no? Però quines lliçons podríem treure cap al futur, no? Primer podríem dir un error fàcil de detectar, en el qual també podem estar nosaltres, no? I era aquest, no? Confondre el creixement del regne, pel qual nosaltres treballem, amb el creixement del poder de l'Església i de la companyia, no? Un error que potser és més visible perquè era moments molt més forts, molt més clarament de pugna, però que nosaltres podríem seguir caient, no? També com a lliçó, el recordatori d'una companyia que sempre, sempre serà cultural i contracultural, no? Connectada amb la societat i el seu temps,
i anunciant un evangeli que xoca sempre amb les forces que acostumen a moure el món, que ja sabem quines són, els diners, el plaer, la imatge, la fama i el poder. Entre els encerts, em quedo amb aquest, una companyia que sap promoure els talents de les persones, sap engendrar figures com el pare Palau, com el pare Fiter, capdavanteres, líders, no? Però que també, amb la mateixa força, haurà de doblegar aquests líders, no? Perquè siguin capaços de treballar junts, amb una causa més gran, amb un cos apostòlic, no? Potser el pare Palau va ser un d'aquests que va ser víctima. En una època, ell liderant moviments obrers i en una comunitat que tenia un horari a les 5 del matí, aixecar-se a les 10, cada jesuïta que sortia d'aquí amb un altre acompanyant-lo, perquè no, no? Pues com uns patrons potser massa estrets per ells, però en tot cas em quedo per acabar amb la imatge d'aquesta, no? Un bon equip de futbol necessita, pues, els Messis, com el pare Palau o Fiter o l'Ignasi Casanovas, i tots els jugadors al costat, no? I tant de bo que també nosaltres trobem aquest encert, no? De fer jugar els nostres estrelles que fiquin molts gols, però que sàpiguen jugar en equip, no? Que jugar amb tots altres molt més anònims, menys brillants, però que formen un cos i van junts a una, no? Me callo jo ja, i aleshores li toca al Jaume Aymar, doctor Jaume Aymar i Ragolta, antic alumne del nostre col·legi de CAS, promoció del 1974. La seva tesi doctoral precisament és sobre Joan Martorell Montells, arquitecte de la nostra església i mestre de Toni Gaudí, d'acord? Professor de la Facultat de Filosofia i Ciències de la Comunicació Blanquerna i de la Salle, Universitat Ramon Llull, i vicari de 4 parròquies diverses de Badalona. A tu la paraula. I canviarem el power perquè tinguis... Bona tarda, molt bé. En primer lloc, una felicitació al pare Francesc Riera Figueres. El felicito per el... On és? Aquí, perdó. Et felicito pel llibre. I sense fer spoiler, doncs potser hi haurà alguna cosa que et sorprendrà. A mi m'han sorprès bastantes coses i n'he après bastantes. També saludo que deuen estar, bueno, segur que estan a la glòria, perquè aquí ja la van passar bastant malament, els meus avis, Jaume Aymar Civil i Pepita Montón Raspall, veïns de Llúria 21, que em portaven molts anys a missa a l'església dels jesuïtes, i jo badallava. I la meva àvia deia, badalles perquè no tens devoció. Bueno. A la Montse Pozo Ferrer, que amb 107 anys és la feligresa més jove, que fa més anys que és jove, dels jesuïtes de Casp. El pare Antoni Ribó, prefecte, que va ser el primer i l'únic que ens va ensenyar a fons l'església de Casp. L'únic, eh? I me'n recordo, una visita memorable. El pare Josep Maria Benítez Riera, que em va dir que aquest temple és interessant i em va desvetllar l'interès pel seu estudi, del qual va sorgir la tesi doctoral sobre Joan Martorell i Montells, mestre i mentor de Gaudí. Jo volia dir d'entrada que el període que abasta el llibre del pare Francesc Riera i Figueres és des de 1815, que és l'any de la restauració de la companyia per Pius VII i del final de la Guerra del Francès, que abans en dèiem de la independència, però es veu que això no va, és del francès, fins al 1909, que va ser l'any que el racionalisme va fer trontollar la mentalitat simbòlica amb la deplorable setmana tràgica de la qual ens has parlat. Es veu que això de les troneres, el senyor Permanyer ja ens ho explicarà, però no és tan cert, això de les troneres, que disparessin. Es veu que un germà dels que tu has parlat, el que va fer va ser que quan s'acostaven els incendiaris va tirar una columna de marbre des de dalt i tots van fugir i va salvar no solament els jesuïtes, sinó tots els convents del carrer de Casp, que n'hi ha una colla, Jesús Maria, les reparadores, tots es van salvar gràcies a la columna que va tirar aquest germà que no ha passat a la història. Potser algun jesuïta gran encara n'ha sentit parlar, això. Bé, doncs, sobretot, d'uns anys que encara es vivia la mentalitat simbòlica per sobre de la racionalista.
Jo em centraré en els anys en què es va ser construït el col·legi amb alguns excursos. Fixeu-vos només en lo vermell, no llegiu tot perquè us atabalareu, però el 1883 és l'església del Sagrat Cor, del carrer de Casp, i és el mateix any que Martorell assumeix l'encàrrec de la Sagrada Família. Estem a la mateixa època. Val? Aleshores, dos arquitectes, Joan Martorell Montells, nascut a Barcelona el dia de Santa Teresa, el 15 d'octubre de 1833, i mort a la mateixa ciutat el dia de Sant Antoni Maria Zacaria, fundador dels Barnabites, 5 de juliol de l'any 1906. Mor als 72 anys, doncs, de broncopneumònia, s'ha de dir la causa. Ajudat per Antoni Gaudí Cornet. I el temple de la seva família, l'Antoni Gaudí Cornet, nascut a Reus o Riudoms, encara es discutia fa poc, ara a Viquipèdia ja diu Riudoms, però els de Reus s'enfaden, entens? O sigui, és una cosa increïble. El 25 de juny del 1852 i mort a Barcelona el dia que feia 24 anys exactes de la mort de mossèn Cinto Verdaguer. Causa de la mort, traumatisme per l'atropellament involuntari, jo ho dubto, però no és el tema, del tramvia 30 de la Creu Roja, fundada pel masó Henri Dunant. Molt estranya la mort de Gaudí, Doncs, per recomanació de Martorell, Gaudí entra a la Sagrada Família. Aquí els tenim a tots dos. Ja veieu que un intentava emular l'altre, el mestre i el deixeble, tots dos barbuts, Que passa que Martorell amb cara de místic i Gaudí amb cara de gent del llamp, com els hi diuen a la gent del camp. Gent del camp, gent del llamp. Un caràcter terrible. Però no és obstacle per arribar a ser beat o sant, el caràcter. Això ens ha d'animar. Els que tenim el caràcter fort, ens ha d'animar això. La catedral de Barcelona, la façana de la catedral, segons el projecte que no es va arribar a realitzar de Martorell, però que Gaudí va aquarelar, i al costat la Sagrada Família acabada. D'aquí 4, 5 o 10 anys, no ho sabem, perquè encara no postulen ja, però això pot durar molt. No és el 26, com diuen. No, perquè hauran de començar a restaurar la part antiga. Entens? No l'acabarà. Però, xerxer la fam, hi ha una benefactora. Doctora Collvinent, una benefactora, que és la dama del paraigües. Tots sabeu qui és la dama del paraigües, no? Però aquesta foto sí que la coneixeu. I aquesta senyora sí que la coneixeu. La Dorotea de Chopitea i de Villota, una xilena. Criolla, no volen que sigui dit, però una criolla que es va casar amb un altre criollo, que era el Josep Maria Serra, que era una senyora que tenia un cert caràcter, com la veieu aquí a la fotografia, el quadre pintat, que està ara a l'Hospital del Sagrat Cor, que era la besàvia d'aquesta altra senyora. Aquí no li fa gaire honor la fotografia, no? Però és que s'assemblaven una mica. La Núria de Gispert, era la rebesàvia de la Núria de Gispert. I aquí doncs, la tenim amb un altre benefactor de l'Església, els dos benefactors, que ja veieu que tots dos tenien caràcter, però ella més, ja es veu. Perquè ella una vegada que es va trobar amb una amiga al matí i li va dir, ai, Dorotea, em pensava que series el funeral de no sé... Diu, no, al matí no em busquis a les esglésies, busca'm els bancs. No els bancs, els bancs. I al costat un altre venerable, el segon marquès de Comillas, que tu ja expliques que van donar no sé quants rals, quants duros. I per què la Dorotea? Perquè la Dorotea era la que va regalar la imatge que hi havia, que és la imatge que li han passat més vegades la mà pels peus als antics dels jesuïtes. Encara ara. Aquí teniu un servidor. I aquí teniu l'Esteve Cabré, que és per allà. Esteve, ja entens, aixeca't una mica. No estava preparat, però... Tots dos de la promoció del 74. El 74. I aquí, això és molt interessant, si teniu les fotos, intentar identificar, perquè diuen que fa més feliç reconèixer que conèixer. Aquí hi ha el pare Boronat, el nostre rector, que és el de la Nevada, i dels Aiguats de Terrassa i Sabadell, i a més va agafar el col·legi amb obres i amb una lona, i deia, i a pesar de todo,
no se hubo de suspender ni una sola hora de classe. Perfecte. Jesuític, perfecte. El Sagrat Cor encara, i mireu, mireu quins ganàpies direm nosaltres, mireu jo com m'he tornat, veieu? I aquí l'Andreu Oliva, també. No, aquí el Cabré, altra vegada, Cabré, Cabré. I l'Oliva, i l'Oliva no, l'Oliva és d'aquest d'aquí, l'Oliva, som els dos únics capellans del curs, aquí hi ha l'Oliva, el rector de la UCA, sí, l'Andreu Oliva. A tots van passar les mans per aquesta imatge de Doña Dorotea. Clar, llavors, finalment, doncs, vam fer la primera comunió aquí, veieu? Amb la meva germana, d'actriu, i no sé quantes coses, i un servidor. Bueno, coses que passaven. Bé, esta niña podrà fer la primera comunió. Aquí, esta niña va fer la primera comunió, pobreta. Fixeu-vos, directora, l'única nena, Tots els altres nens, i quins nens, Però hicimos una excepció con la hermana de Jaime Aymar Ragolta. Una excepció. I després la meva besàvia, que no coneixia el pare Puig, doña Quimet, al Poble Nou, va dir, jo vull que facin la comunió allà. Què caram? Llavors eren tot nenes i jo l'únic nen. Entens? I a més, el predicador ho deia, no? Me'n recordo perfectament, tota una fila de nenes, no vestides així amb túnica, sinó de núvies, i anava dient, i por eso, en aquella oratòria de l'any 65, i por eso, queridíssimes niñas y niño. Tres vegades ho va dir, Queridíssimes niñas y niño. Bueno, anem endavant. El secret, ara el secret, Aquí tenim la venerable Dorotea de Chopité i de Villota, que era una dona absolutament discreta, malgrat aquest caràcter tan fort, era discreta. La seva filla, que és la tercera, Isabel Serra i de Chopité, es va casar amb Gustavo de Gispert i Angües. Us sonen, Gisperts, els jesuïtes? Us sonen, És la branca més jesuítica, aquesta. Val. Aleshores, què va passar? Que quan es va fer l'església, ella era molt velleta, però ella volia ajudar l'església. Per què? Perquè hi ha allò que tu expliques en el llibre, que ella, que vivia al Palau Serra, que ara és l'Hotel Gran Via, em sembla que li diuen, no sé, l'Hotel, sí, Hotel Gran Via, ella vivia allà, doncs un dia, baixant per la Riera d'en Malla, li va dir a la seva neta, creua i enterra aquí, en aquest terreny, una medalla. I per què, iaia, per què? Diu, perquè un dia la Mare de Déu faci la gràcia que aquí s'aixequi una església dedicada al Sagrat Cor de Jesús. I la nena ho va fer. La medalla no s'ha trobat, però la nena ho va fer. Ella, aquesta senyora, va dir, perquè parlava en castellà llavors, tenemos que ayudar, tenemos que ayudar. Hija mía, perquè ella va morir pobra, li va dir, Isabel, hay que ayudar. Bueno, i la Isabel ajudó con 2.000 duros, no sé què dius aquí, Mira, la venerable Dorotea de Chopitea, nascuda a Santiago de Xile el 4 de juny de 1816 i mort a Barcelona el 3 d'abril de 1891, havia somiat el temple i va donar 2.000 duros i prometia donar-ne més. Aleshores, la Sagrada Família com comença? La Sagrada Família comença que quan ja estava acabada la cripta, no entrem en detalls, va arribar un donatiu formidable d'una persona que no se sap qui és, però se sap que és una dona i que es deia Isabela. Pues, escolta, gairebé mereix un aplaudiment, això, La dona era Isabel Serra i de Chopitea, tercera filla de Josep Maria Serra i de Dorotea Chopitea. Va fer el donatiu en memòria de la mare? Jo crec que sí. O sigui, la Sagrada Família es va poder fer gràcies al donatiu de la filla de la Dorotea de la Chopitea, casada amb el Gispert. I si algú té altres arguments, ho podem discutir, Però és que avui, 6 de febrer, és Santa Dorotea. Ah, mira. Les façanes. Les façanes, deia Gaudí, a la Sagrada Família, però podíem dir igual de les lleis dels jesuïtes, és per quan es deixi d'anar a missa. Clar, perquè s'han de treure els retaules al carrer. El meu avi Pons, l'altre avi, el matern, un dia em va dir, ja, home, com és que aneu tant a missa vosaltres ara? Dic, home, avi, jo ja volia ser capellà, això. Diu, home, avi, és que és un precepte de la Santa Mare Església, això d'anar a missa. Diu, no hi anàvem pas, nosaltres a missa, de joves, no. A missa, no? Dic, i qui anava a les esglésies? Quatre velles? Dic, com ara?
El dia de la festa major, sí. El dia de la festa major, sí. Doncs els retaules portats al carrer. Llavors, clar, aquí tenim el projecte de la façana amb els campanars no realitzats, perquè els volien fer. I Gaudí va pensar, no te'l deixen fer els jesuïtes, ja veuràs la Sagrada Família. No vols caldo? Doncs 16 campanars. I les tres portes, fe, esperança i la central dedicada a la caritat, que és de doble amplada. Igual que la Sagrada Família. Però passa que dues portes inutilitzades, perquè tothom entra per la de l'esquerra, tothom entra per l'esperança, ni la caritat ni la fe. La fe aparedada i la caritat tancada perquè posen l'estufa, per tant ja no. O posaven l'estufa, no sé ara com va, abans posaven les estufes allà, tot amb unes cortines tancades perquè et trobaves al mig de l'església. Però per què? Perquè l'església, ja ho explica ell molt bé, havia d'anar cap al centre de la illa, però per aquelles coses urbanístiques va haver de ser una església doncs de carrer de casp, diguéssim. Clar, al temple del Sagrat Cor hi ha 5 cúpules, la central i 4 cúpules menors. Alerta, Esteve, eh? Al temple de la Sagrada Família hi ha 5 cimborris, el central dedicat al Salvador i els 4 que l'envolten dedicats al Tetramorfos. I aquí teniu el projecte que va fer de final de carrera el Gaudí, que era el paraninfo de la universitat. Joven, haga el paraninfo de la universitat. Feia 4 dies que l'Elies Rogent havia fet a la universitat i ara fes el paraninf, esclar, va fer un paraninf, doncs, circular, amb cúpula. I aquesta va ser la seva genialitat, que quan li van donar el títol, va dir el Torres Guardiola, diu, avui no sé si estem donant el títol a un boig, ho sabeu això, eh? O a un savi. El que és segur és que els càlculs els farà un altre. I així va ser, perquè va ser un mal calculista. La seva família la van haver de refundar, però no és el tema. I aquí veieu la secció de l'església, veieu la idea de la cúpula. Però això eren Martorell i Gaudí que ho parlaven, evidentment. La cúpula, caram, la cúpula. No us recorda alguna cosa, aquesta cúpula? A mi sí, eh? Vagament, eh? Però al final van dir, ai, no, a veure, escolta tu, se li va escardar, no, Martorell? Se li va escardar, eh? Passa que ho van dissimular, havia com que s'ha de pintar la cúpula, i al final van fer aquesta, que és la cúpula de tota la vida, la que jo veia de casa dels avis, al carrer Làuria, i podíem ser un d'aquests, eh? Tots anàvem amb la bata de ratlles, eh? Amb la bata de ratlles. De ratlles, igual que els presidiats, bueno, el rector. Només fa 6 anys, encara. Només fa 6 anys, però era comodíssima la bata. Alguns la portaven de nylon, però els altres de roba, i bueno, planxat. Es veia de seguida amb la bata, perquè clar, sempre hi havia el deixat i el que anava. La bata era la mateixa, però no era la mateixa, ja m'enteneu. Aquí tenim la façana amb la riera d'en Malles, que hi passava una riera per davant, eh? I després tenim la façana de la Sagrada Família, però no ens entretinguem. El monograma de Jesús, eh? El monograma de Jesús, igualment a la porta que a la Sagrada Família. I aquí, noi, tants àngels, però, ah, apareix el Tetramorfos, eh? Ho veieu? Veieu el Tetramorfos com comença a aparèixer? El Tetramorfos, eh? El Tetramorfos, el lleó de Sant Marc i el brau de Sant Lluc. I després l'àngel de Sant Mateu i l'àliga de Patmos. Quina església heu vist que hi hagi un Tetramorfos tan destacat? La Sagrada Família. Aquí els teniu. Encara, escolta, aquí tenim el Faulí parlant amb el gerent, mira, tot el cap de toro, entens? I com és? La meva mare diu, però què hi fan a la Sagrada Família? Però què hi fan? Què hi fan? La meva mare, que té 92 anys, diu, vols dir que l'acabaran posant aquestes coses que posen? Dic, no, és el Tetramorfos de Gaudí, mare. L'interior, la Trinitat de la Terra, Jesús, Maria i Josep. El Temple del Sagrat Cor, l'altar major, el Sagrat Cor, la seva família, Jesús amb el cor traspassat. És el mateix. És el mateix, deia el pare Camproví, mossèn Camproví deia. El Sagrat Cor no és només el del Betoni. Jesús amb el cor traspassat és el Sagrat Cor de Jesús. A la capella del costat de l'Evangeli, Maria. A l'esquerra del creuer, de la seva família, la imatge de Maria. A la capella del costat de l'epístola, Josep. A la dreta del creuer, la imatge de Sant Josep. Igual que aquí. Igual. La Trinitat del Cel, Pare, Fill, Esperit Sant. El Temple del Sagrat Cor, el punt més alt, el Pantocràtor, Déu Pare. A la seva família, el punt més alt, el Pantocràtor, Déu Pare. Diu, no, hola Llorenç, no hi ha el Pantocràtor. No, perquè no el van voler posar. No el van voler posar. Van posar un triangle. Us imagineu? Un triangle isòsceles, per sort que no era equilàter, perquè si no, hauria dit, tens? Un triangle. I va dir l'Armand Puig, home, poseu una elipsi perquè no és... Per favor. Però si havia volgut un pantocràtor. Aquí el teniu, allà no. Allà no. I les làmpades, és l'Esperit Sant,
Aquí els teniu, clar, a l'altar dels jesuïtes, el Pantocràtor, el Crist sobre l'altar, però aquí el Crist és el Sagrat Cor de Jesús, i les làmpades que pengen dels arcs, i la seva família igualment, el Pantocràtor, el Crist, aquest que era el de la casa Batlló, que el va reformular, i el baldaquí, amb les làmpades, que és l'Esperit Sant, és el mateix concepte. Ah, però mira, hi ha aquest projecte querelat del Gaudí que es veu el Pantocràtor, eh? Sí, clar, com aquí. Jo, a més, el Pantocràtor no el veiem perquè era fosca, aquesta església. Fosca. Fosca. No es veia res. Fins un dia que hi va haver una visita d'uns jesuïtes francesos, no sé què, i la van il·luminar i vaig dir... Oh! Ara no, ara està il·luminada. Però llavors, quan érem petits, per això jo badallava, no ho veieu. Aquí tenim l'altar major i la cripta, clar. La cripta de la seva família. Una església en cripta. Per què en cripta? Qui havia d'anar enterrat? Perquè una església en cripta és per enterrar algú, o no? Qui ha enterrat a la seva família? Gaudí i Bocabella Dalmases, els fundadors, una a cada costat. Qui havia d'anar enterrat aquí? No ho sé, però algú hi havia d'anar enterrat, és alguna cosa a averiguar. Els apòstols, el temple del Sagrat Cor, representats, els vitralls de la nau, a la Sagrada Família, cada campanar dedicat a un apòstol. Ho veieu? És el mateix. Ara l'ensenyareu més, aquesta església, que el que... 8. 18 minuts portem. Bé, així hem d'anar mica. Els finestrals laterals, veieu? L'anyell, igual. Temple del Sagrat Cor, temple de la Sagrada Família. Aquí la Sagrada Família es veu menys perquè hi han posat el vel del temple a la façana de la Passió. Però l'anyell és allà. No trobareu cap foto ni internet, no els agrada aquest anyell. En canvi, tothom parla de l'anyell aquest, que no vol res. Ai, la Immaculada o la Puríssima del Pare Fiter i la Immaculada de la seva família. I ara aquí, clar, aquí, l'únic altar que no hem lograt retratar del tot perquè hi vam posar aquesta làmpara, que és l'altar on ara hi ha el Sant Crist. El vam posar el 24 de maig, ens explica el francès, de l'any 1916, és a dir, en plena Primera Guerra Mundial, que va dir el papa Benet XV, que era el que tocava aleshores, és el suïcidi de l'Europa civilitzada. Anem endavant. La visita del Ragonesi l'any següent, amb el Gaudí, que els està explicant un acudit perquè tothom riu, fins i tot el bisbe Reig, pobre, que el van facturar al cap de poc temps, però bueno... I li està dient això, Gaudí, vos sou el Dante de l'arquitectura. Però és que flotats que va fer l'altar és el mateix que fa l'Anunciació de la cripta, el mateix, que és clau. El temple del Sagrat Cor, Benet XV, el temple de la Sagrada Família, Benet XVI. Ja està. Clar, com que el papa no va voler venir aquí, doncs apa, la Sagrada Família. Havia de venir aquí, els jesuïtes, el francès vull dir, però bueno. No ens allarguem, el superior general, el pare Ledochowski, després ja en parlarem, ara no toca parlar del Ledochowski, però que va visitar el col·legi i va veure aquest altar, que era impressionant, perquè hi havia la benedicció Urbi et Orbi i les cinc parts del món. Però els hi va dir, això no té pèrdua, pensat, ho va dir en italià perquè no ho sabia castellà, però bueno, pensat, queridos colegiales, que prengui nota la directora, sisplau, que os halláis ahora en la sazón más propia para vuestra formación intelectual y moral. Ahora estos tiernos años de la adolescencia y los primeros de la juventud en que estáis cuando me oís son los más adecuados para amoldar vuestro espíritu, això hi havia el correcto malament i surt en castellà, però, a las normas de una educación integral y perfecta por asemejarse vuestra alma a cera flexible que recibe fácilmente el sello que se le quiere imprimir. Imagineu. El mateix que va dir el mossèn Miquel al casament dels meus pares, que està gravat en disc, 30 anys després. Els fills són com la cera, mare de Déu, com la cera. Aquilino, l'Aquilino, aquest és clau. L'Aquilino, el que va fer l'orgue, però no era tan bonic com ara. Mireu com era l'orgue, És que el van ampliar l'any 57, L'orgue no era de dos pisos, era d'un sol pis, Però aquí, entens, el dels orgues és una rivalitat. Temple de Sant Cor, temple de la família. No ens allarguem i anem cap al final, perquè si no ens renyaran. Clar, l'enterrament va canviar d'itinerari. Per què? Per passar davant de l'església dels jesuïtes. L'enterrament del Gaudí va canviar d'itinerari. Hi ha un primer itinerari, que aquí està tot explicat, que havia d'arribar
carrer Hospital, Rambles, carrer Sant Ferran, de Sant Ferran, no de Ferran, de Sant Ferran, carrer del Bisbe, entrada a la catedral per la porta de Santa Eulàlia, entrada a la catedral pel creuer, sortida per la porta principal, carrer del Bisbe, plaça Nova, carrer dels Arts, plaça de Santa Anna, porta de l'Àngel, plaça de Catalunya, passeig de Gràcia, carrer Mallorca, Sagrada Família. Aquest era el primer itinerari, però el van modificar. I quan van arribar al passeig de Gràcia, van dir que el trànsit el van fer passar per aquí davant el Gaudí, eh? Va passar pel carrer Casp. I després per les Saleses, que és l'altre temple, que avui no n'hem pogut parlar. I aquí teniu l'esquela, que va sortir el propagador, i la façana a sobre la riera d'en Malla. Tot això no és casual, que passés per aquí davant. Vol dir que hi va tenir molta part. Per això Martorell va dir, miri, quan li va venir el que va, aquell que va dimitir, el Francisco de Paula del Villar, que va dimitir, que no sé què, que es va enfadar amb el Martorell i tal, perquè els pilars, el Martorell, ja, no els faci tots de pedra, posi dintre argamassa, imagina't, eh? Imagina't que li hagués fet cas. Posi argamassa i faci un aplacat, li deia el Martorell, faci un aplacat. I imagina't si arribes a saber que hi hauria tot això, que la van haver de refonamentar igual, no? Bé, doncs posi aquesta argamassa. Al final diu, doncs jo dimiteixo, hi ha gent que sempre dimiteix, fixeu-vos, eh? Sempre dimiteix, al final has d'acceptar la dimissió, esclar, perquè jo dimiteixo. Doncs va dimitir, li van acceptar, i llavors Martorell, ho vol fer vostè? Diu no, perquè es pensaran que jo l'he tret per posar-me jo. Molt savi. Però aquest noi, el Gaudí, aquest ho farà bé. Llavors ve la senyora Dalmases, és ell perquè ha somiat que tindria els ulls blaus, per favor. És ell, bueno, una cosa. Llavors el Gaudí entra de trascantó, perquè què havia fet el Gaudí abans? Les faroles de la plaça Real? Uns urinaris? Per favor. Què havia fet el Gaudí? No havia fet res. Sí, Martorell és el que li dona la mà, tot i que diu, encara que per fer una església s'ha de ser catòlic, i aquest Gaudí, no ho sé. Es va convertir fent la Sagrada Família, el Gaudí, i potser l'església, els jesuïtes de Caspa. Moltes gràcies. Jaume, llàstima que t'hem de tallar perquè tantes coses interessantíssimes per dir-nos, no? Però el temps i altres veus que han de parlar. Doncs parla la Maite Andreu, directora del Col·legi de Casp, enginyera química per estudis, educadora per vocació. Molts anys a Bellvitge, va arribar aquí el 2016 al Col·legi de Casp i, com dèiem abans, primera directora, dona, del col·legi, per tant, hereva d'una llarguíssima tradició i des d'aquesta petita talaia, doncs, tens la paraula. Moltes gràcies. En primer lloc, vull agrair al Francesc que hagi pensat, en el moment de presentar aquest llibre, doncs, a convidar-me, i m'honora molt fer-ho, doncs, com a directora de l'escola, una escola que encara ara manté el nom de Jesuïtes Casp, Sagrat Cor de Jesús, aquest és el nostre nom oficial, i el Departament d'Educació té aquest és el nostre nom, no? Una història d'una escola amb 142 anys d'història, més de 142 anys d'història, dels quals doncs 20 estan recollits en aquest llibre. Quan vaig arribar a Casp ara farà 8 anys, tenia molt clar que em calia conèixer l'escola, com era en aquell moment. Venia d'una escola de jesuïtes, de la de Bellvitge, però no coneixia l'escola de Casp, coneixia molt poc. Però, a part de conèixer l'escola en aquell moment, tenia molt clar que també havia de conèixer la història, el passat d'aquesta institució. Vaig tenir el plaer en aquell moment de llegir, no teníem el llibre del Quico, però teníem el llibre del professor Pere Marcet, que havia fet l'any 2007 a motiu dels 125 anys de història de l'escola. Us puc ben assegurar que em va ser de gran ajuda, perquè el present no es pot entendre sinó si es desconeix el passat. I això també és així per una institució amb una vida tan llarga com el Col·legi de Casp. Ara, el llibre del Francesc Riera, quan l'he tornat a llegir aquests dies, m'ha fet tornar aquells anys de finals del segle XIX, inicis del XX, però ara amb una mirada una mica diferent, perquè aquests 8 anys a la direcció de l'escola doncs, m'ha fet anar molt més enllà i entendre molt més el que aquí surt. Avui em permetré mirar enrere, mirar aquell col·legi que neix el 1881, en un eixample, diu el Francesc, que comença a eclosionar. I ho fa 100 anys després d'haver deixat l'antic col·legi de Betlem a la Rambla.
ho diu en el llibre, diu que els jesuïtes buscaven un altre lloc, una escola, i aquesta va ser aquí. Però també em permetré portar-vos al moment actual, perquè m'agradaria enllaçar aquella època amb la d'ara, dos moments d'un mateix projecte. El col·legi neix integrat en aquell moment, ja ens ho han explicat, en aquest model d'església, residència, col·legi, amb una intenció que aquestes tres plataformes es potenciessin. Tot i que diu el llibre també que el col·legi en aquell moment no era dels tres el prioritari. Parla que, bueno, de moment començarem unes classes que potser més endavant podrien servir de base a un externat. És cert, d'una manera o altra s'havia de començar, no? Però es construeix el col·legi, que diu que serà el més urbà dels col·legis de jesuïtes de l'època, que es presenta com una obra digna, com no podia ser menys, però moderna i funcional. I ho fa en comparació de l'estil de col·legis que hi havia a Espanya en aquell moment, grandiosos, molt magnífics, no? La nostra escola ara sembla una escola amb aquella escala grandiosa, però per aquella època entenc que no ho era. Era funcional i responia a una necessitat i un moment. I diu que s'especifica, això, que serà un col·legi per burgesos, no per aristòcrates. Crec que aquesta filosofia encara l'arrosseguem una mica nosaltres ara. El col·legi de Casp obre les portes el dia 1 d'octubre del 81, del 1881. I m'ha fet gràcia, perquè aquesta data contrasta amb ara. Ara no comencem l'1 d'octubre a les escoles, comencem ara, aquests últims anys, el 3-4 de setembre, i els pares encara es queixen de que l'estiu ha estat massa llarg. Imagineu-vos el que devia ser en aquell moment, no? Es vivia diferent també. I comença l'escola, ens diu, amb 75, amb 75 alumnes, tots nois, evidentment, però al gener ja en són 114. Un creixement, fixeu-vos, quin creixement exponencial, això ja es veia venir. I diu, i tots han entrat en un examen previ. Clar, miro l'escola d'ara, que té uns 1.500 alumnes, nois i noies, a parts iguals, des dels 3 fins als 18 anys, no era aquella situació d'aquell moment, que no han entrat en cap examen previ, perquè ara som una escola concertada, i aquest ja no és el criteri d'accés. Però també és cert que l'escola creix, i a vegades d'una manera quasi bé al ritme, aquests últims anys, quasi bé el ritme d'aquests 75 a 114, perquè en aquests moments a l'escola cada setmana acollim nous alumnes, no només el dia 1 de setembre o 2, cada setmana acollim nous alumnes, resultat, la majoria d'ells, de totes les famílies immigrants que arriben a Barcelona contínuament. Si passem per la plaça Urquinaona, que tenim el Consorci d'Educació, molts matins veureu llargues cues, a vegades de famílies, que acaben d'arribar a Barcelona i que busquen una escola. Nosaltres acollim tots aquests alumnes, no perquè a l'Eixample s'instal·lin molts, sinó perquè s'instal·len a Ciutat Vella. Nosaltres som el districte que està al costat veí i, per tant, acollim aquests alumnes. Per tant, en molts moments tenim aquest ritme també de creixement. Llegim que la realitat social dels primers alumnes eren de classes mitjanes, algunes famílies acabalades i altres de procedència modestes. El mirall d'aquella època en què ens parla que comencen els industrials, apareixen, etc. L'escola actual reprodueix aquella societat del segle XXI, reprodueix la societat del segle XXI, amb alumnat de famílies de cas de tota la vida. Però aquest tota la vida també té aquest ventall de famílies més acabalades i de famílies més modestes. Però ara aquestes famílies conviuen amb alumnes de famílies acabades d'arribar d'Amèrica Llatina, de Pakistan, del Marroc. Aquesta és una realitat que ha aparegut a la nostra escola els darrers 6 anys. Amb costums i religions diverses. En aquella època, imagino que qui més qui menys, doncs eren cristians, catòlics, més o menys, no? Però ara tenim confessions diverses i bona part dels alumnes, tant dels que han vingut de fora com dels d'ara, es consideren no creients. Ens diu que què estudiaven aquells alumnes en aquell moment? El programa que estudiaven aquells primers alumnes segueix la Ratio Studiorum, la pedagogia pròpia dels jesuïtes. Més aviat que el programa oficial. Ens explica que estudien totes les llengües, llatí, grec, totes les llengües, l'aritmètica apareixia també per allà, no? Però, de fet, ens diu, m'ha semblat molt curiós, que els jesuïtes primers que hi havia a l'escola no tenien clar això de la Ratio Studiorum, no eren els millors defensors. Hi havia un debat entre els jesuïtes d'aquell moment, entre els que la defensaven de mantenir-la amb tota la força
o els que s'obrien als programes més oficials d'aquell moment. Això també passa una miqueta ara, eh? Jo mirava, i ara també en el món de l'educació també ens debatim sovint entre la innovació o el mantenir les formes, el mantenir, el, encara ens passa també. Però us he de dir que mirant el nostre model pedagògic actual, la Ratio Studiorum segueix estant present. Per tant, llavors potser algú no la volia, però nosaltres la tornem a tenir present. Amb una paraula que diem, una fidelitat creativa, és a dir, el que allò, aquella pedagogia pròpia dels jesuïtes és capaç d'estar present a la nostra transformació educativa. I això és una cosa que ens lliga en aquells inicis. El Col·legi de Casp en aquell moment neix com un externat. La majoria eren internats. És un externat i diu que hi havia 66 externs, anaven a casa a acabar les classes, eren els de famílies més modestes, només pagaven 5 duros. En canvi, hi havia 48 mig pensionistes que allargaven la jornada i l'allargaven molt, pel que diu el francès, perquè dinaven, feien estudi, berenaven, bueno, feien un munt de coses allà. Clar, els pares ja pagaven per aquestes, per extraescolars, ja pagaven 20 duros. Eren els de famílies més acabalades. Diu, sembla que per l'època eren uns pagaments alts, però que encara fins i tot no cobrien totes les despeses, que eren eixugades pels estipendis dels jesuïtes de la residència. Jo ja he vist també que això dels recursos insuficients ja venia de lluny i que encara ho tenim ara. Aquí no m'estendré, però això és una realitat de les escoles. Passat el primer curs, el 82, comencen el primer de batxillerat. Després faran un batxillerat comercial, perquè hi havia la demanda de les famílies del moment, perquè els fills dels burgesos doncs, necessitaven aquests coneixements per més aplicats a la vida d'aquelles famílies o d'aquelles necessitats. Jo crec que això també és una constant de les nostres escoles, no? Aquest fet de donar una educació que s'adapti al moment, a les necessitats del moment, sempre pensant en persones competents i compromeses per un futur i per un canvi a la societat. El llibre ens explica que el col·legi al principi no acabava d'arrencar. No va ser fàcil els començaments. Problemes de disciplina, aquí ve companys de les escoles, algú potser ho associarà. Problemes de disciplina, ens diu. Mals resultats als exàmens oficials. Clar, ells anaven per l'Ratio Studiorum, però l'altre no sortia. I van decidir posar-hi solució. Es va nomenar un prefecte d'estudis que van portar de Saragossa, el pare Membrado. Allà es veu que havia estat a Saragossa i Manresa i havia funcionat i vam dir, anem a posar ordre a l'escola de Casp. Certament ens diu que aconsegueixen grans èxits, els exàmens oficials, i ens diu que fins i tot els nens parlaven en públic en llatí amb gran fluïdesa. Però tanta exigència i rigor va provocar queixes i les famílies van començar a queixar i van treure els alumnes. D'una banda, vale. Clar, el pare Membrado el van rellevar. Ara també ens trobem amb situacions complicades a les aules, a les nostres escoles i a totes, amb alumnes amb baixa motivació, alumnes en situacions familiars tan dures que impacten directament en els infants i en els joves. Desgraciadament, no soluciona amb un director nou, una directora nova, tant de bo, no?, que marqui una línia, sinó que això realment, també segur en aquell moment, va endavant gràcies als equips d'educadors, amb vocació i amb implicació. Ens diu el llibre que 12 anys després del seu inici, l'escola ja es quedava petita i tenia 400 alumnes. Un creixement realment important. Això serà una constant als dels espais a CASP, no? Perquè al llarg dels anys doncs, l'edifici aquest inicial, el CASP 25, va anar aixecant noves plantes, això ja no és d'aquest llibre, això ja vindrà, van aixecant noves plantes i el col·legi es va ampliar amb espais de Llúria 15 i amb un nou edifici a Llúria 19. No farem spoilers perquè ho deixem perquè el Francesc ens ho expliqui més endavant. Permeteu-me ara que faci ressò d'alguns aspectes que apareixen al llibre com a propis d'aquells primers anys del col·legi i que potser tenen, a mi m'ha fet gràcia, tenen un cert paral·lelisme. Es començava cada dia amb missa i es tancava amb el rosari. Però cada classe es començava amb uns segons de pregària i deia, per ajudar a centrar els alumnes. Ara no comencem amb missa diària ni tanquem amb el rosari. Però sí que comencem el que en diem amb l'inici del dia. I ho fem a totes les etapes, els nens petits i els nens grans, amb una mateixa idea,
Amb aquest ajuda l'alumne a centrar-se en el que vindrà per davant, a predisposar-se a l'aprenentatge. Per tant, bé, la missa no hi és, però sí que hi és en l'esperit aquesta manera de començar el dia i d'estar a l'escola. A vegades és una pregària, a vegades és una cançó, etc. Als inicis, tots els professors devien ser jesuïtes. Tots, no en faltava ni un. Ara som un claustre amb 120 docents, 120 professors, homes i dones, i només tenim un jesuïta, el nostre estimat conciliari Òscar Fuentes. I estem agraïts a tenir-lo. Però veieu, es fa esment també de que hi havia una atenció individualitzada, que en formes diferents, parlava de la confessió, no? Ara no la veiem de la mateixa manera, però sí que aquesta expressió d'atendre individualment a l'alumne sí que el fem, és molt nostra, i que implica que tots els educadors estan presents per acompanyar des de la realitat de cada un d'ells. Els alumnes feien exercicis espirituals al mateix col·legi, m'ha sorprès moltíssim, entre 4 i 6 dies, sense classes i amb un silenci rigorós. Ho devien fer alguns, no tots, m'imagino, no? Ara, també oferim exercicis espirituals als alumnes de batxillerat, també ho fem al final del seu període. En aquell moment anaven a fer-los a Manresa, aquells dels últims anys. Però tot i que no tots els alumnes fan exercicis espirituals, sí que tots els alumnes més grans tenen l'oportunitat de participar en recessos, en experiències de sentit, amb una mateixa idea d'experiència interior i d'impulsar a servir els altres i transformar el món. Per tant, això també és un vincle. I ens deia, els alumnes podien pertànyer a la congregació mariana dels universitaris, els alumnes més grans. Ara, també, quan els alumnes nostres són els més grans, els dels darrers cursos de l'ESO i els de batxillerat, els oferim l'experiència del casal Loyola, no? Perquè és una crida a un compromís que va més enllà de CASP, ja són alumnes grans, i que és un compromís juntament amb altres joves, no? Per tant, doncs, també he vist un paral·lelisme. I una curiositat. L'any 1901, 10 anys després d'haver començat, no, 10 anys, mica més, d'haver començat l'escola, es planten 6 arbres al pati, 6 plataners. Deia, diu, que calia una ombra, que això era important, era un pati de terra, no? I l'ombra, diu, tant pels alumnes com pels jesuïtes de la residència, que devien sortir a passejar. A la dècada dels 40, el rector de l'època, quan comença el curs, tot ufanós, envia una carta o a la revista, crec, i diu, amb gran alegria us comunico que aquest estiu hem tallat els 6 plataners. Ja no tindrem la molesta, devia dir potser en castellà, no? La molesta, aquella fullaraca que ens molesta, i els nens tindran una pista per poder jugar. Clar, com diem, doncs, roda el món i torna al born. Ara enyorem molt aquella ombra, i aquest estiu hem aconseguit plantar 2 petits arbres a una zona del pati. I per acabar, vull fer esment del que va viure l'escola, tot el complex, la setmana tràgica. Ara no, ja ho he explicat a l'Alexis, amb aquella imatge de doncs, la Guàrdia Civil, els germans, tots aquí, tal i qual, no? Però, i també quan llegia això, em venia en el cap que l'escola ha estat al mig de moltes d'aquestes, a la Guerra Civil, ha estat al mig doncs, de moltes situacions polítiques, de canvi, de revolució. Jo des de la meva finestra, que encara és la del rector, veig passar contínuament moltes manifestacions, aquests últims temps les de les infermeres, però he vist passar per allà sota moltes i moltes manifestacions, perquè totes passen per aquí, via Laietana Vall, no? I les veiem passar. No? I em venen al cap els complicats dies previs a l'1 d'octubre del 2017, I les lúcides paraules que en aquells dies estan complicats per nosaltres com a escola, i les nostres escoles, del Jesús Renau, que ens va deixar fa poc, quan ens preguntàvem què havíem de fer, i ell ens va acompanyar amb les seves lúcides paraules en aquell moment. I també el mateix dia 1 d'octubre, no? Que quan hi havia llargues cues de persones per votar, doncs hi havia un jesuïta d'aquesta comunitat, amb una cadira assegut, l'Ignasi Vila, esperant el seu torn, i jo li deia, entra dins, tu has de passar davant, i em deia, passa per l'església, i deia, no, jo faré el torn quan em toqui aquí a la porta de l'escola, no? Doncs també aquest testimoni de que una escola que enmig dels conflictes també doncs, té aquesta presència i en ella doncs, els companys jesuïtes. I acabo. El complex jesuïta Llúria Casp i per tant el col·legi
està inserit en aquest mig de l'Eixample, ara en punt més cèntric de la ciutat, amb una mirada oberta i compromesa amb el seu entorn, escoltant i donant resposta a les necessitats de cada moment. Llegint el llibre es veu que les tres parts que formaven aquell complex en aquells primers anys estaven totalment interrelacionades, tant per les persones que residien i que al mateix temps treballaven a l'escola, al col·legi, també com per la missió que compartien. Avui mantenim un fort vincle i ens necessitem mútuament, encara que la dependència és menor. Malgrat això, penso que la ciutadania encara té al cap aquest model, després de tants anys. Perquè sovint les persones que van a un acte religiós i que no coneixen molt la nostra institució, sovint les persones que venen a l'església, una vegada és un enterrament, un concert, un acte religiós, passen per l'escola i diuen, és aquí l'església? Diem, no, girant a l'esquerra. Sovint també els paquets que haurien d'arribar a Cas 25 arriben a Llúria 13 i els de Llúria 13 arriben a Cas 25. Per tant, no? Per molts, penso que encara tots som els jesuïtes de CASP, sense distinció. I acabo amb el desig que aquest complex jesuïtes Llúria-CASP continuï compartint projecte i missió per molts anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maite. Ens has parlat molt d'un present ric, poderós i ben interessant, no? Que hereta un passat i ens has mirat des de aquest passat des de... No, és que al revés, sí. Sempre que t'ha de fer... Doncs des d'aquest present tan bonic, tan viu, no? No, és que sí. Sí, ara? Doncs des d'aquest present, no? Ens has parlat d'aquest passat i aquest riu que continua cap al futur, no? Bé, té la paraula Marta Millà, doctora en musicologia, llicenciada en lingüística, treballa als mitjans de comunicació, ràdio i televisió i membre, sobretot aquí potser, membre de les comunitats de vida cristiana, Cevics Fòrum, d'allà del Casal Loyola, i també de l'Escola Ignasiana d'Espiritualitat EIDES, de Cristianisme i Justícia. Comunitats de vida cristiana que són com les hereves, com dèiem abans, de les congregacions marianes, que han sigut també una realitat molt, molt, molt important aquí en aquesta obra. Per tant, des d'aquesta mirada, tens la paraula. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom i gràcies sobretot, Francesc, per convidar-me a la presentació d'aquest nou llibre, no? Que està dedicat a aquest sector de Mansana, que m'ha encantat aquesta paraula, que posa tant Lluís Permanyer al pròleg, no? Després va ser ella, però jo havia sentit moltes vegades als meus pares això de la Mansana, no? I m'ha agradat. És l'espai on ens trobem en aquests moments per compartir, em sembla, tanta i tan interessant història, no? Que ens han anat dient. Obres el llibre amb un capítol en què les paraules que va escriure Santa Teresa i que hem sentit segurament moltes vegades se'ns confirmen una vegada més, no? Són les paraules que Santa Teresa va adreçar a Nicolás Doria, que va ser el primer prepòsit general dels carmelites, i on li deia en una carta, mire mi padre, todos los principios son penosos. No? A mi m'ho han dit bastantes vegades, no? I crec que va ser així, perquè entre la legalitat i la prohibició, la presència i l'exili, la permissivitat i la semiclandestinitat, a mesura que avancen les pàgines, desborda la volada que aquest edifici pren, no només exteriorment, sinó interiorment, a través dels anys. Els penosos inicis a Barcelona van ser, de ben segur, la bona llavor que va donar fruits com el que podem llegir en el capítol que li dedica en Francesc als joves universitaris de les congregacions marianes entre els anys 1886 i 1902. Per aquest capítol, precisament sóc aquí, com ha dit l'Alexis, no? No per jove ni per universitària, sinó com a membre de les actuals comunitats de vida cristiana, hereves de les congregacions marianes. La veritat és que he gaudit molt amb aquest llibre i us el recomano, però amb aquest capítol la veritat és que la meva lectura va ser voraç, no? Per conèixer més i més. Em resulta impressionant com el pare Lluís Fiter va fer créixer de manera exponencial el nombre de congregants, tal com s'anomenen els laics que pertanyen a les congregacions marianes i que encara en tenim, no? Al Casal Loyola. Però no voldria quedar-me amb la impressió que poden causar els números. Pensem que van passar de 60 a 1.500 en només 15 anys.
el que voldria és oferir el que ens va deixar un testimoni del pare Fiter, no? Que va dir el pare Fiter que volia més congregants i no més nombre de congregants, no? Això m'ha agradat molt perquè vol dir que estava per la qualitat humana i no per números impersonals, no? La veritat és que si li arriben a importar els nombres, no sé fins a on hagués arribat. I com ho va fer? Doncs per saber-ho, evidentment, el millor és el llegir el llibre, tot i que algunes pinzellades han anat sortint per aquí amb l'Alexis, no? Perquè m'ha agradat molt com en Francesc ha fet una descripció del pare Fiter, de la seva obra, de la manera de fer que m'ha dut a pensar molt en l'actualitat de les CBX, les Comunitats de la Vida Cristiana, hereves d'aquestes congregacions, impulsades a Barcelona a través d'aquest jove jesuïta que no va dubtar gens ni mica en dir el pare provincial d'aleshores. Pare provincial, vol una congregació de primera, de segona o de tercera? Si la vol de primera, cal que m'alliberi de tot altre ministeri. I efectivament va ser alliberat d'altres tasques. Aquest va ser el primer fonament de com va fer créixer la congregació. És a dir, amb dedicació i temps, que és el que poden comprovar fins i tot a dia d'avui totes les persones que es dediquen a la pastoral. I crec que en aquesta sala n'hi ha algunes, no? Però hi ha altres factors o fonaments que hi van contribuir i que paga la pena descobrir-los amb la lectura atenta del llibre i que no us ho vull descobrir abans d'hora. Benedetto Croce va ser un esteta historiador que va morir el 1942 i va dir: perquè per remots o remotíssims que semblin cronològicament els fets que entren en la història, és en realitat història referida sempre a la necessitat i a la situació present. Tota història, per tant, és història contemporània. I per això volia destacar, doncs, a partir d'aquesta cita de Croce, tres aspectes que m'han desvetllat la història tan ben explicada per en Francesc de l'arribada dels jesuïtes a Barcelona. En primer lloc, per mi, no només és un llibre del passat, d'història. És un llibre absolutament del present i, sobretot, per al futur. Cada pas que ens presenta en la història és un salt al futur perquè és, crec, saviesa inspiradora. Per això no podia deixar de mirar de reull el nostre present mentre l'anava llegint. En segon lloc, és un llibre mogut per la recerca històrica, però que mou a la recerca de futur, amb un clar salt al que és desconegut. Per això no ens deixa asseguts, ni quiets ni nostàlgics, aquest llibre, sinó que ens impulsa. La sensació que vaig rebre al llegir és de trampolí que no enfonsa en aigües on ens podem ofegar, sinó que ens llança cap endavant. Ara que estem en entorn escolar, no sé si encara existeix la disciplina del plíncton a les escoles, amb educació física, però recordo jo que era un exercici de gimnàstica molt temut per alguns alumnes. Personalment, a mi m'agradava molt i m'encantava saltar el plíncton, no? Però és cert que de vegades sí que feia certa basarda si la carrera prèvia no era suficient com per agafar un bon impuls i si no queies bé i perdies l'equilibri. En fi, és un llibre que impulsa des de la història, fa saltar i anar endavant. Com a membre de CBX veig que la història no s'ha perdut, que hem fet salts més o menys atrevits, que fins i tot de vegades no hem saltat o ni tan sols hem agafat carrera. Però aquesta història, aquest background espiritual, intel·lectual i social, té continuïtat i és, si més no des de l'agraïment, nova llavor de futur. Fins i tot amb les dificultats actuals que tots vivim i coneixem i que segur que no són més que les que ens descriu en Francesc en el llibre i que hi han anat sortint. Postures integristes, setmana tràgica i legalització dels jesuïtes. En tercer lloc, és un llibre que ens presenta, penso jo, una sinfonia coral humana. La vida de tants jesuïtes que han passat per aquí, la vida de tants alumnes, professors, personal no docent, tantes celebracions a l'Església. Si torno al capítol dedicat a les congregacions marianes, sembla que hi havia dies que s'omplia de gom a gom. Us imagineu l'Església amb més de 600 congregants? Voldria destacar la diversitat de persones que assistien a la congregació. Estudiants de diverses disciplines com medicina, farmàcia, filosofia i lletres, arquitectura, agricultura, escultors, industrials, enginyers, químics, entre altres. I no només hi havia estudiants, sinó que professionals molt diversos també formaven part d'aquestes congregacions marianes que creixien i aprofundien en la fe
aportaven a la societat la seva intel·lectualitat i sortien dels seus àmbits, majoritàriament ben còmodes i solvents, per conèixer i estimar altres realitats de l'extraradi de Barcelona. La Sagrada Família era un dels extraradis, per exemple, o el Clot, no? Que els quedaven ben lluny psicològicament, geogràficament i socialment, com ens diu en Francesc. En aquest punt, voldria tornar al present, perquè mentre llegia i considerava aquesta diversitat de persones, he pogut comprovar com hem evolucionat. I ho dic perquè realment, si no hagués estat així, jo avui no seria aquí, com a membre de la CBX entre vosaltres. En primer lloc, com a dona, però també com a professional dels mitjans de comunicació. Em salva la música, però. M'ha encantat veure a la làmina 13 la fotografia de la secció musical, on s'indica el pare Massana, gran compositor i organista. O sigui que, com diu Benedetto Croce, fem història sempre referida a la situació present. Com a quart punt, m'agradaria destacar el retrat de la societat a través de la recerca que ha realitzat en Francesc. Se'ns fa palès al llarg del llibre. I dins d'aquest capítol, dedicat als joves de les congregacions marianes i al pare Fiter, encara més. Els tres eixos als quals es dedicava la congregació ens mostren com era l'espiritualitat de l'època, com era la Barcelona del moment i com era la vida intel·lectual. Però voldria destacar com el pare Fiter estimava Catalunya en crear, al costat de les seccions intel·lectuals, la secció catalanista, la qual fou clarivident en l'orientació del catalanisme i en la defensa de la tradició cristiana a Catalunya. Segons les fonts consultades per en Francesc, entomava amb seriositat, equilibri i competència el problema catalanista sense defugir-lo. Em pregunto si seria possible fer renéixer aquesta secció catalanista en l'actualitat. I deixo aquí la pregunta. M'agrada molt saber, per cert, que un dels congregants més actius dins aquesta secció va ser Jacint Verdaguer, mossèn Cinto Verdaguer. I ara, com vinc ben a prop del monument i agafo molt el metro a Verdaguer, no? Doncs encara m'agrada més mirar-me'l. I per acabar, torno novament a Benedetto Croce, amb una cita sobre l'ús de les fonts en la història. Diu així: les fonts, ja siguin documents o restes, no tenen cap altra missió que la d'estimular i formar en l'historiador estats de l'ànima que ja es trobaven en ell. Vull agrair-te, Francesc, aquest estat de l'ànima que ja existia en tu i que ens has desvetllat a través del llibre, la d'un historiador jesuïta, borbollant, a Llúria en l'actualitat. Com veus, Francesc, havia de sortir la paraula borbollant. El pare Casanovas, com a creador d'aquest adjectiu adreçat a Sant Ignasi i com a acadèmic de la congregació, segur que gaudiria, i molt, si és que no ho ha fet ja, de la lectura d'aquest llibre. Moltes gràcies, Francesc. Gràcies, Marta. Amb la teva sensibilitat musical ens has recordat aquesta vida de joventut, d'espiritualitat, de laics formant-se a l'espiritualitat ignasiana, que de la qual tu ets hereva. I bé, i l'última paraula pel Francesc Riera, el nostre Quico, el pare ministre de la casa, que entre mil coses que li deixo, doncs escriu llibres, i ja em va escriure sobre els sinòptics, sobre els exercicis, dedicat als exercicis molt temps. Aquí a la casa també impulsor els primers anys capdalt de Cristianisme i Justícia, 25 anys a Cristianisme i Justícia, i també a la cova de Manresa, doncs, reclous l'acte després de tantes boniques paraules. Cinc minuts, veritat, senyor moderador? Cinc minuts. Fes el que puguis, jo m'he passat molt, o sigui, no puc donar lliçons. Bueno, agraïment a tot a la taula. Escolta, Jaume, fes una nova tesi doctoral, Bueno, no vas dient de cadascú. Agraïment a tots vosaltres. És clar, hi ha molta gent coneguda. Si de cas, un agraïment molt especial a la persona que va acceptar i voler fer el pròleg del llibre, l'amic Lluís Permanyer, que està aquí també. Bueno, és una delícia poder estar en aquest acte. També estic veient
a la persona, quan vaig acabar el llibre de Manresa, els 500 anys de la Manresa ignasiana, un company jesuïta em va dir: ara has d'escriure el llibre sobre els jesuïtes d'aquesta casa. I vaig dir: ah, mira. I vaig pensar: mira, metodologia sí que la tinc, l'he apresa amb el llibre de Manresa, fonts, bibliografia, també la tinc. I bueno, vaig començar a fer-ho, no? El fet de, que alguns vau patir, de que us enviés per correu electrònic capítol a capítol, quan els anava fent cada capítol, o quan els vaig fent, clar, és una riquesa impressionant, perquè vas rebent, doncs, no correccions, que també, sinó el ressò d'això, tal, no? Avui mateix encara del capítol 7 que he anat enviant, és l'últim que he enviat, encara una persona de molta qualitat, encara em feia els seus comentaris, és molt, molt d'agrair. Ja insinuava al començament, és clar, veure els anys d'història, de fet 30, no? Perquè a part des de que arriben els jesuïtes a Barcelona, uns vellets que no hi ha manera que s'hi puguin instal·lar perquè el bisbe no vol retornar al col·legi de Betlem com voldria tothom, l'Ajuntament, la ciutat, moltes associacions, aquests quatre vellets que arriben aquí no hi poden romandre. Mira, potser sort, perquè això possibilitar que molts anessin a Manresa, i Manresa va ser un moment de molta plenitud, no? Doncs, clar, veure com després, a l'any 79, sempre és el segle XIX, eh? Això mateix. Quan l'any 1879, al final, aquells jesuïtes que a poc s'han anat establint i el que sigui, decideixen fer aquesta cosa molt revolucionària en aquella època, que és una mena com de tripartit, no? Església, col·legi, residència. I m'ho ben entès que en la residència hi ha una congregació mariana molt forta. Doncs aquells jesuïtes pujaven aquesta escala. Aquells companys meus passaven per aquest... Això era el pati de Sant Ignasi, alguns us en recordareu encara, no? Suposo que els meus germans se'n recordaran encara, no? I alguna gent. Doncs, sort que més tard el pati de Sant Ignasi es va convertir en un auditori. Aquells jesuïtes que passaven per aquí, que va... Escolta, fa molt de respecte investigar, llegir... Fa molt de respecte. Aleshores, a mesura que un ho va fent, té la sensació d'anar escrivint els fets dels apòstols. Sí. O sigui, Sant Lluc, després d'escriure el seu evangeli, doncs escriu els fets dels primers apòstols. I quan jo tinc la impressió d'anar escrivint els fets dels apòstols, companys meus, de molt de temps enrere. I és clar, també ho he insinuat, em sembla, al començament. Deien o diuen que els pintors d'icones orientals, cristians orientals, pintors d'icones, és tan impressionant pintar el rostre de Jesús, pintar, bueno, una icona, que ho fan agenollats. És molt bonic, això, no sé si és veritat o no, però almenys com a paràbola és impressionant. Doncs quan un va llegint, escrivint, estudiant, parlant, té també aquesta impressió. Estàs tocant terra santa. Bé. Per altra banda, és allò del Raimon, que també tu has citat, qui perd els orígens perd la identitat, no? I per tant, retrobar els orígens. Per què els orígens? Perquè inspirin. O sigui, inspirin el que ells feien, que ens inspiri, però sobretot que ens inspiri
la seva creativitat i l'esperit en què ho feien. Bé. Una cosa que és molt important, i la Marta ho ha recollit molt bé, és que tota aquesta impressionant obra que els jesuïtes van fer en aquells anys era, encara que els jesuïtes portaven el col·legi de cap a peus, no? Però era jesuïtes i seglars. I els seglars, els laics, tenien unes responsabilitats tan impressionants que, bueno, això cal mirar-ho perquè ens tornin a inspirar. Si teniu la morada de llegir el llibre, i el llibre sovint que he de fer i tot el que sigui, no? Que ja estic fent. Clar, és tan impressionant veure com es van organitzant als esterradis de Barcelona una sèrie de petits catecismes que al cap de 30 anys, tot això, el segle XIX, començament del segle XX, es converteixen en el monumental clot, ja en aquella època, en tot el que significa, en la monumental Sagrada Família, patronat de la Sagrada Família, aquí hi ha representants del patronat de la Sagrada Família, etc, etc. Es crea, i això ho fan els seglars, amb tota la seva força i tota la seva creativitat. S'ha de llegir el llibre. Molt bé, ja per l'última cosa. Ara vaig voler publicar un primer volum perquè, és clar, quan un escriu història i té 81, quasi 82 anys, millor que si hi ha un tros fet, doncs quedi imprès, no? Perquè un va perdent la memòria moltíssim, la intel·ligència i la voluntat. I per tant, feta aquesta primera part, ara estic escrivint sobre, després de la setmana tràgica, fins al moment de l'adveniment de la República. Seran tres capítols, dels quals un ja l'he enviat per correu electrònic, l'altre, el segon, l'enviaré aviat, i espero que el breu apèndix de l'època de la República, perquè la companyia queda dissolta i no existeix a Barcelona oficialment, doncs també abans de l'estiu el pugui enviar. No? Després d'això vindrà lo difícil, que no sé pas com m'hi ficaré, que és historiar tres èpoques. Primera, el nacionalcatolicisme, que molts de nosaltres vam viure la nostra infantesa. Tota una altra concepció, el que sigui. Segona, i alguns ho vam viure, això no? Alguns que érem adolescents o joves i anàvem a catecismes i no sé què, i no sé quantes, i d'un dia a l'altre, no sé què passa, però resulta que els catecismes els nens no venen. La crisi del sistema. El sistema nacional catòlic fa crisi. Això em faria una il·lusió escriure-ho, no sé si arribaré a temps i tindré humor i en sabré, però això és impressionant. El sistema no va. Nosaltres, els jesuïtes joves, doncs anem creant comunitats diferents, amb pisos, pels esterradis, en el cas meu, doncs a l'Hospitalet, etc. Nou moment. Davant del sistema no va, l'Esperit Sant reacciona i apareix per la banda de l'Església el Concili, per la banda de la companyia, la Congregació General 32, amb una nova proposta. Una nova proposta que tindrà, m'agradaria saber-ho treballar, les congregacions marianes es converteixen en comunitats de vida cristiana. I, per tant, l'impacte laical serà molt important
I encara un últim període, que és el que estem vivint, és què passa? La secularitat és absoluta. Bé, això és el que m'espera. De tot això, un, què sabré fer? Què podré fer? I si de cas ja m'ajudareu. Bueno, gràcies per la paciència. Crec que 5 paraules i tots teníem tant a dir que, perdoneu, només podria una pregunta. Si és que algú és que té una pregunta molt, molt, perquè és que es passem moltíssim de temps, però de dir si algú... No, ja està. Doncs, gràcies a tots i esperem el següent llibre... Que tingui molt, Déu li doni molta salut i força i intel·ligència suficient.